Som qui som. Gent humil, gent del poble. Som qui som. La nostra bandera és un altre ser humà. Vinga d'on vinga, tinga el color de la pell que tinga. Nosaltres som de les persones i, a més, nosaltres sabem des de fa temps que necessitem una consciència sense la qual no som res, que és la consciència de ser poble. Fa temps que vam escollir, greument, però el més important no és el que escollirem fa temps. Allò més important és que cada dia sabem que no som res si no som poble. I aquesta renovació quotidiana és la nostra força i és el nostre futur. Gràcies.